València em posa calent. Expulsat per l'arc de l'estació de tren, soc l'últim passatger a l'andana dels teus ulls. L'últim ajust a banyar, Rosella, Xafiga, qui collons ha apagat la llum? Car de Rodalia i AP7, 7 voltes per setmana m'enamore del teu peu esquerre i veig com ens cau el cel damunt. I amb el dit del mig l'aguanti el tire cap amunt. Oh yeah! I a la punta de la llengua tenia un tros de Venus que n'eixia de la boca cada volta